Despegue en 3, 2, 1. Ací teniu Joan Rogesky, inventor. Des de la seva tendra infància, creador d'objectes. Sols l'olor de les magdalenes interrompia el treball artesanal de fabricació de les seues pròpies joguines. Això indicava que començava una nova jornada de camp amb sa mare. Amb Violeta Rogesky, gran forestal, va aprendre la importància de conèixer el nostre entorn proper. Més tard, treballava per a trobar troballes amb son pare, León, important arqueòleg. Buscaven atuells iberes, plats romans i fins i tot monedes àrabs. Així és com va comprendre que milers d'anys enrere, persones com ell creaven objectes per satisfer les seues necessitats. Els Rogesky eren una família peculiar. Els aliments els organitzaven per colors. Els dimarts a migdia, a taula sempre se servia el roig. Durant el menjar, a Joan li encantava escoltar son pare explicar històries apassionants sobre un iguanodon gegant. Un moment important en la vida del jove inventor eren les seues vesprades baix l'arbre. Allí va disseccionar tots els estris que tenia al seu abast, com tasses, lleteres, forquilles, ganivets i culleres, analitzant per què tots aquests objectes estan tan ben pensats. Es posava en la ment dels seus creadors, comprovant així la seva utilitat, i anotava a la seva llibreta totes les observacions. I així van anar passant els dies, els mesos i els anys, fins que Joan es va convertir en un jove analista experimentat d'objectes quotidians. Un dia, en tornar a casa després d'una jornada de recerca, un emperador es va presentar a la porta. L'emperador portava una gran notícia provinent de la ciutat. Es necessiten voluntaris per a crear un món millor. Després de llegir aquest senyal, no va tindre dubtes. Va recollir les seues escasses pertinences i va emprendre un llarg viatge fins al seu destí. Alguna cosa li deia que l'estaven buscant a ell. Quan Joan va arribar a la ciutat, aquesta el va rebre bruta i estranya. Mai no la va imaginar així. La gent era cridanera, l'aire calent i les olors denses. Va buscar l'adreça que posava al diari i la va trobar. Projecte avortat per falta d'idees. En no tindre més informació, es va sentir desolat. Estava perdut i sense ajuda. Però va decidir no enfonsar-se i trobar allò que li havia fet anar a la ciutat. Després d'instal·lar-se, va buscar un treball. Aquest li va donar per a subsistir, mentre insistia a trobar els que havien iniciat aquell projecte avortat. Però o no el volien ajudar, o no sabien res. Més tard, va comptar pardals des d'una teulada per a un estudi estadístic de fauna urbana. Amb nefastos resultats.
Cansat de les altures, i gràcies als seus dots de reconèixer les necessitats de la gent, va treballar per a una empresa de promocions posant en relació els clients amb el seu regal perfecte. En una d'aquestes reiterades visites, una llum li va indicar que algú es trobava a l'interior. Aquest senyor li va explicar que aquell lloc havia tancat i que trobaria el promotor del projecte, anomenat Karen Desseny, seguint les seues indicacions. Al fons, a la dreta. Jo crec que el trobes aquí. Gràcies. De res, home, de res. Mentre intentava fer-se amb Karen Desseny, va haver de trobar un altre treball, aquesta vegada com a tècnic de paraigües. Per fi va trobar aquell home. Rogeski, necesitamos gente como tú, gente con ganas, comprometida, entregada. Necesitamos tus proyectos, necesitamos tus ganas de trabajar. Verás como esta es una gran familia, o sea que verás como los demás son prácticamente como tú, ¿eh? Gente creativa, gente dispuesta, gente comprometida. Karen Desseny y Rogeski, Rogeski, Karen Desseny harán grandes cosas. Rogeski, espero que en 5 días pueda ver tus diseños, ¿eh? Bueno, bienvenido, muchas gracias, ¿eh? Que vaya muy bien. Gracias. Va treballar sense parar. Moltes hores seguides, dibuixava i dibuixava. Dissenyava 1000 conceptes alhora. I les mans li anaven soles. El llapis es desplaçava sol sobre el paper plasmant cada idea. Estava emocionat, concentrat, aïllat del planeta, aplicant cada coneixement seu en aquell quadern que no donava l'abast. Fins que va arribar el moment d'anar a presentar-lo. Hola, ¿qué tal? Buenas tardes a todos. Buenas tardes. Bienvenidos. ¿Qué tal? Encantado. Bueno, para muy bien. Subimos, tomáis lo que queráis. Invito a la casa. Bueno, Mai havia estat tan trist, tan decebut. La silla por la bici. Sí, la silla y el maletín por la bici. Davant la crueltat de la ciutat, va canviar les seues pertinences per una vella bicicleta i va tornar a casa.
Anys més tard, Joan Rogesky dedicava la seva vida a cuidar el seu arbre. El temps d'inventar va quedar enrere i ara només tenia cura del seu entorn, ja que sabia que s'havien de cuidar mútuament per no fer-se mal. I en tornar a casa, els dissenys d'un desconegut afavoreixen el desenvolupament sostenible. Un quadern manuscrit d'un tal Joan Rogesky revela com crear productes socialment equitatius, econòmicament viables i no perjudicials per al medi ambient.